Sobre aquests vídeos presentaré els diferents tipus de llengües que m'han marcat la meva vida, com el català, el castellà i l'anglès. També, a part, coneixeré les llengües que vull aprendre en un futur. I ara sí que sí, pel vídeo. Vaig néixer a Terres Catalanes l'any 2001. De mare provenent del Mas de Barberans, la seva llengua és el català, que és la que parlo a casa meva des de sempre. Jo vull pataca. Pataca, pataca i peix. En sèrio? Pataca i peix? O si vols lluç? I de pare d'origen madrileny. Generalment parlava castellà, així que a diferència d'altres nens vaig aprendre el castellà més ràpid. A part de que parlava castellà, quan ell era jove, juntament amb els meus tios i el meu iaio, van emigrar a Alemanya per a trobar treball a una fàbrica durant 4 anys. Va aprendre alemany, però per desgràcia no he pogut parlar-lo, encara que m'agradaria practicar-lo. Quan vaig començar a la primària, vaig començar amb l'anglès, fins a la data d'avui. Tinc un nivell bàsic, però no el parlo a la perfecció ni molt menys. En un futur m'agradaria aprendre i practicar l'italià i l'alemany, perquè parlant és la manera més important de comunicar-nos.